L'Ajuntament de les Franqueses va retre homenatge aquesta setmana passada als equips que enguany han aconseguit ascensos o èxits esportius. Equips com els alevins masculí i femení de l'handbol les Franqueses o el seu equip sènior, que ha aconseguit un històric ascens a primera divisió catalana. Els alevins del club franquesí han completat enguany una temporada pel record, guanyant la Copa Catalunya. A més, les noies de l'Alaví aconseguirien el títol de Lliga i el Campionat de Catalunya, en uns sectors viscuts a casa. Uns èxits que demostren l'excel·lent salut de la base franquesina. Una de les fites més significatives enguany, però, ha estat l'ascens a primera divisió del sènior masculí, que a principis d'any ocupava zona de descens i que ha aconseguit situar-se entre els millors i aconseguir l'ascens en una promoció d'infart amb el Banyoles. La veritat que una temporada molt complicada, veníem d'estar en zona de descens, canvis a la banqueta, arribar a nous jugadors i bueno, la veritat que molt contents, molt emocionats perquè al final ha estat vibrant. Un èxit que pocs s'esperaven a principis d'aquest 2016, amb l'equip en dinàmica negativa i situat en el descens. El canvi a la banqueta va ser clau per refer-se primer i aconseguir una remuntada històrica després. Jo penso que és el canvi de mentalitat. És el canvi d'una dinàmica, venia d'una dinàmica molt negativa, com he dit, i bueno, van canviar a jugar d'una mica més senzilla, més intens, vivien més els partits, i jo crec que ha estat el canvi. Un ascens que ara els franquesins volen rubricar amb la permanència a primera aquesta propera temporada. Un objectiu complicat que el de les Franqueses afronten amb il·lusió. En principi l'objectiu és mantindre's i a veure què ve, però bueno, s'ha de ser ambiciós i lluitar per tot. També el bàsquet ha estat protagonista aquesta temporada a les Franqueses del Vallès. Els dos sèniors han aconseguit l'ascens de categoria. El femení ha trencat tots els registres i ha pujat a primera divisió catalana. Bueno, doncs, després de la temporada intensa que hem tingut, doncs, molt contentes del resultat, la veritat és que ens ha sorprès molt. I bueno, teníem també una pressió de pugem i bueno, hem anat veient al llarg de la temporada que ho podíem aconseguir, tot i els obstacles que hem tingut, ho hem aconseguit, llavors molt contentes. Bueno, sí, ens han plantejat des de la directiva del club sobretot que ho havíem d'aconseguir d'alguna manera i al final doncs, mira, hem obtingut la recompensa i era el que volíem tots plegats. Una nova categoria que posarà a prova el projecte del sènior femení, que haurà de donar un pas endavant per lluitar entre els millors equips catalans. Un repte que no espanta les jugadores franquesines. Notarem el canvi perquè tenim intensitat. I també perquè tindrem dos àrbitres, llavors, sí, cosa que molt, moles, això eh? Canvia molt. Sí, sí. I en tema intensitat, bueno, però creiem que... Ens trobarem equips molt més durs, també, sí. Bueno, hem de fer una pretemporada espectacular. Hem de treballar, hem de fer un canvi de mentalitat i jo crec que, bueno... I a tope. Al principi serà difícil, evidentment, com tot, quan comença una nova etapa, però després ja tot anirà... Agafa el ritme i cap endavant. Pel que fa al sènior masculí, els nois del club bàsquet les Franqueses han assolit enguany l'ascens a segona. Després d'una temporada dura i exigent, l'ascens confirma el gran rendiment de l'equip. Molt positiva. La veritat que el nostre objectiu era aconseguir l'ascens i bueno, ens ha costat més de l'esperat, ens hauria agradat celebrar unes jornades abans, però l'objectiu està complet. Des de principi de temporada hem tingut com diversos jugadors s'han lesionat, per almenys 3-4 a la vegada fins i tot. Llavors pues, vam fer una primera volta quasi impoluta i la segona van començar a patir les baixes. Sí, ens van anar passant factura i encara sort que el segon equip, el Sub-25 ens ha pogut ajudar diversos jugadors i això també és mèrit seu el que hem aconseguit aquesta temporada. Les lesions han estat a punt de frustrar l'ascens franquesí, però el grup ha donat el do de pit per jugar la propera temporada en una categoria inèdita per a molts i que tornarà a posar a prova el projecte. Des de l'experiència no t'ho puc dir perquè jo sincerament mai he jugat a segona. Llavors, aviam, haurem de pencar de valent. Haurem de pagar valent, ja estem mirant nous jugadors també perquè ens puguin aportar posicions que tenim més apurades. Ens hem d'esforçar, ja. Abans ha dit la presa que volíem pujar a primera i a veure, és la intenció, amb humilitat, però és la intenció. Amb els peus a terra i sobretot pencar com uns cabrons i bueno, si es pot aconseguir l'objectiu, pues, benvingut serà. L'esport franquesí ha demostrat aquesta temporada el bon moment que travessa. Una campanya plena d'èxits que ha pujat al llistó i que promet emocions fortes de cara a la propera temporada. Gràcies.